La carretera d'accés a la urbanització Vista Calderona tindrà aprovat el pla d'actuació el pròxim dimecres. El ple de l'Ajuntament ha de votar el projecte que permetrà ampliar este vial. Es tracta d'eliminar les revoltes perilloses, fer un carril bici i posar enllumenat públic. En este moment portem a pleno el pla especial, s'aprovarà, de moment s'ha aprovat en comissió informativa, en esboig a favor del Partit Popular i d'Esquerra Unida, el resto de grups s'han abstès, s'aprovarà ja en el pleno del dia 2 i a partir d'ahir l'enviarem a Conselleria. Conselleria simplement fa un tràmit en el que veu que aquest pla especial complís tots els requisits legals i a partir d'ahir ja té llum verda per adquirir els terrenys de la carretera per a fer-lo més amplis i ja després es començarà a construir. L'ampliació d'esta carretera costarà 2.100.000 euros que pagarà l'empresa Martín Safadesa. Este és l'acord al qual s'aplegava fa uns anys entre l'Ajuntament i l'agent urbanitzador. Quan Martín Safadesa feu suspensió de pagos, l'Ajuntament, junta Martín Safadesa i els interventors judicials, formarem un conveni en el que l'Ajuntament i l'urbanitzador anaven a executar aquesta carretera, se comprometien a executar-la i a impulsar l'Ajuntament tots els tràmits administratius. Quede clar que sempre tots els gastos van a càrrec de Martín Safadesa, tant dels projectes com de l'obra definitiva. Ara s'està treballant per obtindre els terrenys que toquen la carretera per poder ampliar-la. L'alcaldessa de la Pobla ha confirmat que esta carretera és un projecte prioritari, ja que és l'accés principal a una urbanització amb més de 400 habitatges. Objetivo de l'Ajuntament, que dins d'esta legislatura, ixa carretera molt important, perquè és una artèria importantíssima per el fet que passen molts cotxes, que ja n'hi ha 200 persones ja vivint en la urbanització, és necessari que el vial d'entrada i de connexió al poble, d'entrada i d'eixida, siga un vial en les condicions que cal. Amb este projecte s'acabarà un procés que s'iniciava fa uns anys quan Martín Safadesa presentava suspensió de pagaments. Quedaven paralitzades les obres dels xalets i també de la urbanització interna i els accessos. L'Ajuntament prenia la iniciativa d'impulsar les obres amb l'acord de l'empresa que es faria càrrec de tots els costos.